Bon dia, avui tenim a l'acusat Jack James i la víctima Rachel Lodge. Comencem per escoltar les preguntes per part de l'abogada de la Rachel Lodge, Veronica Cooper. Jack James, jures dir la veritat i res més que la veritat? Sí, ho juro. D'acord, pots començar, senyora Cooper. Jack James, és veritat que has estat maltractant a la Rachel Lodge? No, Això no és el que demostren aquestes proves. Acceptada, senyora Morgan. Aquestes proves són falses. He descobert que aquestes imatges són fruit d'aquest maquillatge. També tinc proves fotogràfiques de la Rachel Lodge maltractant el meu client. Aquestes proves són falses. Rachel Lodge, quedes condenada a 7 anys de presó per maltracte físic, incompliment de la llei i ensenyar proves falses a l'autoritat. Veronica Cooper, quedes condenada a 2 anys de presó per incompliment de la llei i per ensenyar proves falses a l'autoritat, a més de que se't treu el títol d'abogada. Es tanca la sessió.